Bé, estem aquí a les dependències del Museu de Gavà, on estem preparant l'espectacle de Carnaval Rock Festival, grup de música familiar Rovelldou. Aquí tenim ja preparada el vestuari, els tècnics estan acabant de muntar, aviat posarem so, i cap al migdia esclatarà la disbauxa musical del Rock Festival Carnaval. Amb Rovelldou no n'hi ha mai prou. Vinga, me'n vaig cap a dalt, que deuen estar enfeinats, i hem de tenir tot. Rodant amb el ritme de la música, va.
Ooh.
Els mocs, cuidado. El nas, però agafa-li el mas. El nas ben agafat. Vinga, vinga. Amb pinces, així, nyaca. Ara, toqueu-li el cul. El cul, al costat, eh? El cul, sí. Toca-li el cul. Cuidado, no os fem cap pet, eh? Y si está al lado, no. Eso, tal y como está el tema ahora, eso no lo tendría que hacer. Aviam, que es maco. Estamos grabando, ¿no? ¡Bácale el cobrado! Sí. Bueno. La croqueta, ¿no? ¿Eh? Ara la mà al peu. Agafeu-li el peu. Agarreu-li el peu, bé, home. El peu al costat, eh? Agafa, aquí. Ai, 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 cuidado, no pilleu.
Ai, que fa pudor de formatge, això. Ui, ui, ui. Ara tots el cul a terra. Cul a terra, culo és a culo. Vinga, senyora, el culo. Ui, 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 el culito te vas a fer. Y ese toro enamorado de la luna, que por la noche ayuda. Molt bé, eh? Vinga, doncs. Bravo, bravo, carnaval, carnaval, que no pari mai el carnaval. Montañeros, viam, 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 quants n'hi ha? Ui, molts, eh? Vale, baixem, baixem. I els que van a la platja, quants n'hi ha de la platja? Ui, aquí n'hi ha més. Molt bé. Però el que farem ara és, ens imaginarem que anem a dalt d'una muntanya, cridem molt.